allà també hi ha una cosa molt curiosa en Jordi Sitjà, que l'altre dia encara me la va recordar, que vam venir, nosaltres hi vam anar el dia abans, i el mateix dia van venir l'Enric Maria, en Jordi Sitjà, i en Jordi Sitjà es va passar tot el partit tancat al palau, perquè estava tan nerviós que no volia veure el partit. Aquella època, quan anàvem a jugar a ses Illes, era molt difícil guanyar, perquè pitaven àrbits d'allà. I nosaltres, aquells últims anys, o en partits alguns decisius, havíem arribat a demanar portar àrbits de Madrid. Això era realment curiós, però jo recordo molts anys guanyant els equips de ses Illes aquí, a Calella, de 30 i de 40 i de 50, partits d'aquells que jugava tothom, per dir-ne manera, els júniors jugaven, no? I llavors anar allà i perdre, eh? Bueno, però que és que quan anaves allà, vull dir, tot valia, per part d'ells. I us en recordeu aquell partit que en Tomàs Jové agafa i diu, ostres, diu, me deixaré per illa. Dic Saloja de Màlaga, era potser. Sí, diu, me deixaré per illa, diu, perquè així se'ls impressionaré. I sortim, i l'altre equip, dels 10 jugadors, 8 portaven per illa. També van perdre aquell partit. Sí, vam perdre aquell partit. No vam tenir la sort de poder viure una època, parlant del primer equip, que penso que va ser poder tret del Jase, i alguns moments de l'època d'en Castro, en Juanito... Sí, ells van quedar algun any, me sembla, campions de segona, que bueno, ara parlar de segona és parlar... Però clar, en aquella època segona era molt. I amb el Licor 43 es va inaugurar el pavelló, la reforma del pavelló, aquí hi va venir el Licor 43 a jugar, i a nosaltres ens va reforçar en Miquel Tarín. I éreu o no? Encara no? No, jo no jugava encara. I bueno, en Miquel Tarín va jugar amb nosaltres com a reforç. Sí, el xat no li van donar un xat per aquí. I amb el Licor 43 jugava en Nando Era. Sí. I amb Mike Phillips i... La millor estadística de tot. Això sortirà, que surt. Ens entrenava en Baldo, i llavors era un equip de tots, diguem, de tots de Calella, i llavors era molt divertit en el vestidor, perquè en Pere Ferrer, que llavors jugava, quan en Baldo es podia explicar i començava a marcar així se'n van gestos, però sortíem tots engrescats, però era d'aquelles, realment, una època amb en Baldo, que de júnior sí que el devíeu tenir, no? Jo vaig tenir de júnior. Jo l'any que em tocava amb ell, bueno, em va dir, tu aquest any no jugaràs gaire, jugaràs l'any que ve. Dic, bueno, doncs ja tornaré l'any que ve. I me'n vaig anar, vaig plegar i me'n vaig anar a entrenar amb en Fillo en el juvenil o alguna cosa així. Jo en Castro, que ha sigut que ens ha entrenat a tots, a tothom. Sí. Castro el vaig tenir d'infantil, després no el vaig tornar a tenir fins a sènior, i després vaig jugar als veteranos. Jo en Castro sènior. En el cop de cotxe a l'ull. Ai, perdó, al revés, era al revés, no? Sí. A l'ull que va en el cotxe d'en Castro. Vam anar a Blanes a jugar... En Quimet es va tirar els triples, no? I, clar, diuen a Quimet, surt i si tens tiro, tira. Collons, els primers 5 tiros que van arribar van anar a dalt. I en Castro li diu... Ell era júnior, diu, tira, però vull dir, tranquil. L'any següent, abans d'anar a l'aeroport, vam anar a Tordera, Vallella amb bolets, a Lloli, Guinet, va anar perfecte. Pues vale, va. Ja està. Poses el que vulguis i...